Jo la primera cosa que crec que hauríem de fer és mirar que, i crec que això s'hi podria arribar des d'algun tipus d'acord polític, és que el sistema sanitari no consolidi amb el que és el sector de l'administració pública del país. Els interventors i tota aquesta penya, aprovechando que el Pisuerga passa per Valladolid, no només van agafar i van consolidar, evidentment, l'Institut Català de la Salut, posem pel cas, sinó que al damunt els consorcis, les fundacions, etc. És a dir, d'alguna manera, dius, home, no sé si ho podem millorar, però com a mínim no ho empitjorem, i ho hem empitjorat. En buscar que dintre dels ingressos no només hi haguessin els ingressos públics, sinó que hi haguessin ingressos d'un altre tipus. Olga Pané, gerent del Consorci Parc de Salut Mar de Barcelona, cobra 127.000 euros públics anuals.